ara tots junts a picar sent. O bé tinguts, passeu, passeu, que les tristors ens farem fum, que encara anem a estar a porta, si és que hi ha casa d'alguns. S'està caent. És que s'ha trencat. Anem a veure, Bobo. Anem a veure, Bobo. Bobo, Bobo. Ho diu la paraula. Trencadís. Trencadís. Què? Això que la trava ja ho tenia pensat. Visto? Ai, la meva vida és una merda. Si la gent diu que s'ho va passar bé a l'Eixir, jo l'únic que puc dir és que nosaltres, millor, perquè vindre així al Raval és un ambient, se fa... com diríem, som arrabaleros. Som arrabaleros, amor, sempre benvingut, i és d'esos bolos que quan diu aneu al Raval, dona una sensació de bon rotllo, que saps que no saps per què, si la màgia del lloc, els anys que se porta fent teatre en aquest espai, però saps que la connexió públic, espectacle és sempre escollonuda, sí. I crec que sempre ho serà. Jo tinc que dir una cosa, i és que, per favor, jo altres vegades he vingut a sol i estava petao, a parir. Sí. Tot ple. Avui estava molt bé de públic, més de mitja sala, però no és que vulguem més públic, sinó és que te sap mal perquè la gent se perd algo bestial, xulíssim, perquè ho fem molt bé i perquè realment és un espai, fotre, és un espai màgic i dona un bon rotllo que la flipes. Molt bo, és que no sé, no, mira, salut. Som una croada en desenvolupament per erradicar el mal que està sorgint. Espanyoles! Així es viu de puta mare. España ni a parrato. Esta España no se rompe. No.